Bon dia, Egunon, i gràcies al moderador. Gràcies, en primer lloc, a la invitació de ser present en aquesta jornada. I represento Convergència i Unió, la coalició, o la federació, en aquest cas, de govern a Catalunya, que dona suport al govern de la Generalitat de Catalunya. I la meva intervenció serà, per tant, més del projecte, que en aquest cas, aquesta formació del catalanisme, del sobiranisme polític a Catalunya, el projecte que defensa per la incorporació, per l'encaix dels qui anomenem nous catalans a la Catalunya d'avui. He sentit abans el representant del govern basc dir un cop nous bascos, no? Que per tant ve a ser una mica, i me n'he alegrat. Jo suposo que no només aquesta formació política, sinó formacions polítiques de l'esquerra abertzale també estan, sé que estan treballant, sé que esteu treballant en aquesta direcció, és a dir, trobar la manera d'incorporar a un projecte actual i un projecte de futur, incorporar estratègicament les noves poblacions que han arribat en aquest món global i els que poden arribar en aquesta dinàmica des de la diversitat, però amb un compromís comú, amb un projecte comú a la Catalunya d'avui o a l'Euskadi d'avui. I sobretot en un moment que aquestes dues nacions, com altres, estem en un procés cap a creació, cap a l'impuls d'un nou estat dintre d'Europa. Deixeu-me dir prèviament, però, dues coses. Aquí en el programa parlem de països catalans i tinc la impressió que avui sentireu parlar bàsicament només d'una part dels països catalans, que és la Catalunya que en diem estricta. També ha arribat molta migració al País Valencià, també ha arribat molta migració a les Illes Balears, menys a la Catalunya Nord, però també, diguem-ne, és terra de pas. El que passa que avui penso que no en parlarem. Jo parlaré també només de l'enfoc que hi donem en els 7,5 milions d'homes i dones de tots els continents d'origen i autòctons que vivim a la Catalunya estricta al Principat. I una altra prèvia que volia fer, una autocrítica, entenc que hem de fer les forces del catalanisme, Convergència i Unió, però altres també, perquè aquestes migracions recents dels últims 12 anys, allò del segle XXI, d'1,5 milió pràcticament de persones, les que encara són considerades estrangers, com deia el director general abans, i les que ja tenen la nacionalitat espanyola però que són d'origen immigrant també, aquest quasi 1,5 milió, ha arribat en 12 anys. Però és que als anys 60, 50, sobretot, però sobretot 60 i 70, hi va haver una altra gran onada migratòria a Catalunya, provinent d'Espanya, Andalusia, Extremadura, Castella, etc., i de Galícia, bàsicament, d'aquestes dues nacions peninsulars. I les separo, perquè les migracions, tot i que a vegades es van barrejar, van ser diferents, no? I el tractament havia de ser diferent. Aquí vam fer un error, i és un error estratègic, i és un error que no hem de cometre en aquesta ocasió. L'error que vam fer al catalanisme, és la meva percepció, és, diguem-ne, potser no veure'ns capaços d'integrar o d'encaixar la nova població migrant que arribava amb el país amb voluntat catalanista. I en part vam deixar que fossin els socialistes i els comunistes de l'època, forces poc compromeses en un procés de construcció nacional català. Resultat de tot això, bona part de les migracions espanyoles i gallegues a Catalunya dels anys 60 i 70 s'han incorporat poc a la llengua, a la cultura i a l'objectiu nacional. A veure, hi ha molta gent, segones i terceres generacions, que avui són punters, també, capdavanters del procés d'alliberament nacional de Catalunya, però moltíssima gent no. Ho vam fer bastant malament, al meu entendre. I això no ho podem fer d'aquesta manera ara.
seria un error letal. Seria un error letal. Sumar a la confusió que encara en parts, en ciutats importants del nostre país, amb la seva gent, hi ha de sentiments de pertinença a l'arribada d'1,5 milió de persones vingudes d'arreu del món, llengües, més de 250 llengües diferents, cultures diferents, religions diferents. I per això, d'alguna manera, en aquest cas, Convergència i Unió, però altres formacions del catalanisme també, treballem en la perspectiva d'un projecte que no és etnicista, no és essencialista, és inclusiu, és d'osmosi social, és de barreja, és de mestissatge, però cap a un cos comú, cap a un projecte comú clarament definit com el projecte, el demos català actual. O sigui, potser parlarem poc d'història en les noves poblacions, perquè tenen una història pròpia. La gent que ve del Senegal, la gent que ve del Marroc, la gent que ve d'Amèrica Llatina, dels diferents països, que són molt diferents de l'Amèrica Llatina, la gent que ve de l'Àsia, de la Xina, del Pakistan, de Bangladesh, del Nepal, la gent que ve de les Filipines, que n'hi ha molts a Catalunya, la gent que ve d'Europa, 350.000 europeus no nascuts a Catalunya, d'Alemanya, de França, de Romania, de Rússia, de Moldàvia, d'on vulgueu. Catalunya avui és un melting pot. De fet, ho ha estat sempre la seva història, ja ho ha dit el director general, però avui ho és molt més. I, per tant, el que d'alguna manera hem de procurar és que no crear compartiments estancs, o sigui, primer element de la nostra estratègia, permeteu-me que digui patriòtica, d'encaix a Catalunya. Patriòtica en el sentit que volem que tots siguin catalans i treballarem perquè tots siguin catalans, amb els mateixos drets, amb les mateixes obligacions. I aquí la feina del govern i de la societat amb les mateixes oportunitats i les mateixes eines perquè tinguin les mateixes oportunitats. La Catalunya del demà ha de ser una Catalunya on es visualitzi en els mitjans de comunicació, en les organitzacions polítiques, sindicals, ciutadanes, on es visualitzi aquest projecte d'una Catalunya plural. O sigui, aquest projecte, jo en dic, és un projecte de país, finalment. Torno a dir, un projecte de país i un projecte estratègic de país no identitari, jo fujo dels identitaris, perquè en nom de les identitats úniques s'han fet bestieses a la terra, no identitari, amb un clar contingut, això sí, d'identitat nacional catalana, però amb aquesta visió d'obertura, d'estratègia, de demos actual. No parlarem de la història segurament fins més endavant amb molta de la gent que ha arribat. La llengua sí que és un element clau, el català, una gran porta d'integració i aquí s'hi fa èmfasi, però una mica com els americans ho veig jo. Sabeu? M'interessaria que d'aquí, o m'il·lusionaria, em sentiria feliç que d'aquí uns anys les migracions que han anat arribant en poc temps ja posin la bandera de Catalunya com la seva bandera, no com els americans, en aquells grans jardins que tenen, perquè nosaltres no tenim tants jardins i tenim més pisos, però sí, la bandera com ara, si aneu per Catalunya veureu múltiples banderes estelades de tots els colors que estan tot el dia esperant la independència, els balcons dels cases. Moltes d'aquestes cases, els catalans que hi viuen són negres, o els catalans que hi viuen venen del Marroc, o els catalans que hi viuen venen de l'Amèrica Llatina, o els catalans que hi viuen som els que ja hi érem de sempre. De sempre relativament. Aquest senyor, doncs, els seus besavis de fora, jo fa 5 segles els meus venien d'Itàlia, fa 5 segles, per entendre's, en el meu cas és més lluny, però ve d'aquí tot això. I això és el que entenc forma part del nucli central d'aquest projecte. Som un sol poble, no volem ser una comunitat o un país, perdoneu, compartimentat. És cert que aquest projecte comú té un disseny, diguem, de referències al Pacte Nacional per la Immigració des del 2008,
tenim una llei d'acollida, és la centralitat del país. A fora només queden els extremistes del Partit Popular i els identitaris espanyols dels Ciudadanos. Però és un pacte, diguem-ne, central. Ja està? Ah, 5 minuts. Estic a la prèvia, jo. Bueno, ràpidament. A veure, conceptes que en aquest projecte estratègic de país, concepte de la Catalunya plural. Jo crec que és molt important adonar-nos d'aquesta realitat que viu Catalunya. Fer bé l'acollida, i per això tenim una llei, l'arrelament, i per això tenim una llei, i un pacte, i en els propers anys fer bé sobretot la visualització d'aquesta Catalunya patriòtica fins a l'Estat, però plural en el seu contingut. I fer bé l'adscripció de tots els nous catalans al procés sobiranista. Aquí hi donem una gran importància des de la nostra formació política. Hem de preparar, ara estem, com sabeu, en la transició nacional i l'any que ve, el 2014, hem de celebrar una consulta sobre el futur del nostre país. Ja veurem si ens la deixen celebrar, però almenys ho intentarem, a totes. El nostre objectiu és aquest. Volem que en aquesta consulta puguin votar molts dels immigrants que han vingut. I està previst que si ho fem a partir de la llei de consultes que aprovarà properament el Parlament de Catalunya, es preveu, s'ha d'acabar de discutir, però es preveu el vot a partir dels 16 anys i també el vot d'una part, un gruix important de les migracions dels darrers temps a Catalunya. Per què? Perquè estarem votant sobre el futur de Catalunya. I en el futur de Catalunya, si volem que sigui un sol poble, han de poder votar els que venen del Senegal o del Marroc o de l'Amèrica Llatina, com els catalans que ja hi érem sempre. I això és el que adscriurà aquestes noves poblacions en la realitat actual de Catalunya, en el demos, que finalment és el que compta, la democràcia actual, el demos, el poble actual de Catalunya, s'hi adscriuran en tant que catalans nous. Lo de nous és provisional. A poc es desdibuixa i finalment som i serem catalans. De tots els colors, de tots els orígens. Alguna aportació més hem de saber fer aquestes nacions antigues com la basca o la catalana, que serem estats nous. També entenc que hem de començar a debatre que hauríem de fer algunes aportacions al món. I algunes de les aportacions que podem fer al món és aquesta visió d'un estat modern, en un món global, d'un estat inclusiu, d'un estat obert, d'un estat que dona veu a tots els seus ciutadans, independentment d'on han nascut. És una de les aportacions que podem fer al món, els bascos o els catalans. I, per tant, hi hem de donar, jo entenc, molta importància. I ja per no allargar-me més del compte, dir-vos un altre concepte. Sí, escolteu, a Catalunya, en aquesta consulta que volem fer, el vot dels nous catalans serà clau per la victòria. O pot, ara ho dic més bé, pot ser clau per la victòria. O pot ser clau per la derrota. També. Si és l'estat espanyol que mobilitza, si és l'Espanya actual que mobilitza la nova ciutadania a Catalunya pel no, que ho pot fer, que ho farà, que ho intentarà, podem perdre. Per tant, som els partits catalanistes, sobiranistes, que hem de mobilitzar amb un projecte engrescador, il·lusionador, inclusiu, no identitari, aquests nous ciutadans i noves ciutadanes pel sí. I per això dic que jo entenc, estarem parlant de 700.000 votants, electors possibles en aquesta consulta, que no són pocs. El Quebec va ser un dels factors de la derrota d'aquell mig punt, va ser de les poblacions noves, que l'estat del Canadà les va mimar, els hi va donar prebendes.
i van votar que no. La població xinesa, per exemple, del Quebec, molta, va votar que no, perquè van ser nacionalitzats de cop. Acabo amb un detall, perdoneu, però vull que sapigueu que l'estat espanyol en aquests moments està fent també mans i mànigues per accelerar el procés de nacionalització dels immigrants a Catalunya. En tenim proves perquè el ministre de Justícia ho ha dit públicament. Ells diuen que el que estan fent és informatitzar, finalment, tot el procés de concessió de les nacionalitats i tal, bueno, molt bé. Jo ja estic d'acord, com més. Jo no tinc cap por que Espanya acceleri les nacionalitzacions en els catalans nous, en els immigrants, perquè ell es pensa que això anirà a favor del no. Estic convençut, no soc mal pensat, no estic convençut que ho faran amb aquesta intenció. Però nosaltres hem de ser prou intel·ligents per dir, sí senyors, com més es nacionalitzin espanyols a hores d'ara dels immigrants que han vingut, nosaltres hem de treballar seriosament perquè sigui a favor del sí. I per tant, aquesta eina que volen ells per atacar els hi ha de sortir el tret per la culata a l'aparell de l'estat espanyol. Si sabem treballar bé, si treballem bé. I acabo amb aquest tema perquè em sembla essencial aquesta clau de dir, escolteu, si ho fem bé, aquest procés d'aquest demos actual i de la integració i de l'encaix de tota la nova immigració a l'estat modern nou que volem europeu de Catalunya, si ho fem bé, tota aquesta gent seran catalans, se sentiran catalans. Si no fem bé aquest procés i ho fan bé els altres, aquesta gent se sentiran adscrits a Espanya. I això pel País Basc serveix exactament, jo crec, igual. Per tant, aquest és el nostre repte. La immigració la veig com una oportunitat, l'hem de veure com una oportunitat. La nostra gran immigració. Som el país, Catalunya, d'Europa, que en aquests 12 anys últims hem tingut proporcionalment a la nostra població més immigració. El primer país d'Europa amb més immigració en una dècada. Si això ho convertim en un problema és culpa nostra. Si això ho convertim en una oportunitat, que és el que hem de fer, ostres, aquí tenim una riquesa, una globalitat de cultures, de religions, de pensament, d'intel·ligència, de joventut, que dirigida cap al procés il·lusionador de l'estat propi de Catalunya ens converteix en una gran oportunitat nacional pels catalans i treballem en aquesta direcció. Nosaltres els convidem als immigrants, al milió i mig d'immigrants, sabeu què fem? Els convidem a que siguin fundadors del nou estat català. I això és un concepte molt potent. Fundadors del nou estat. Parlava pocs dies amb gent d'origen del Marroc, molta gent que hi tenim molt contacte, amb unes senyores d'un barri de Santa Coloma de Gramenet, i els deia, senyores, vostès i els seus fills, que ja són catalans, que van a escola, vostès, senyores, estan cridades a ser fundadores de l'estat català, perquè serà un estat que acollirà els vostres fills com a seus, com a propis, i a vostès també. I ho dèiem aquest estiu davant de 80.000 latinos, en 4 caps de setmana. Estáis invitados, señores de Ecuador, de Colombia, de Perú, de Argentina, de lo que sea, estáis invitados a ser nuevos ciudadanos y a fundar el Estado catalán. Hace 200 años, els direm en castellà, perquè ho entenguessin bé, ya lo aprendrán el catalán. Hace 200 años, ustedes se sacaron los borbones de encima. Pues ahora ayuden aquí a sacarnos los borbones de encima también. No los queremos. I van aplaudir enormement. Van aplaudir. Escolteu, busquem la manera d'escriure'ls, fem-los participar, considerem-los uns catalans o uns bascos més, i aquí Espanya no podrà amb aquestes dues nacions. Moltes gràcies.